Hola, yo soy Mar. Yo soy ¿Pero qué fem així? Anem a presentar el parque.com. Ah, ¿y eso qué es? Pues un programa que es así, en Juan Vicente Mora. ¿Y de qué tracta? Pues puede ser música, deport, ciencia y teatre. Uy, ¿y com puc entrar a este puesto? Pues entrant en internet i posant mestre a casa Juan Vicente Mora. Pues està molt bé. Per als xiquets que vulguin divertir-se un rato. Me'n vaig a ficar-hi. Adeu, jo també. Ja estem així altra volta. Jo sóc Eri. I jo soc Mar. I el primer episodi de elparque.com serà... Ja ho dic, de Jaume I. Vale, podem fer un teatre del 9 d'octubre. Quan Jaume I va reconquistar València. Pues molt bé, anem a ensajar. Adeu. Día de la Comunidad Valenciana. Idioma. Terra. D'honor. Senyera. Fa molts anys que s'hi vivien els moros. Els moros venien d'Àfrica i portaven roba enrotllada al cap. La seva senyera té una mitja lluna. Els moros sabien cultivar la terra, construir amb rajol, fer estores i ceràmica. Els cristians no vivien així. Sabien caçar, construir castells de pedra i fer la guerra. En aquest castell vivia un capità moro, que li deien Ben Ali. Els seus soldats vivien en unes tendes de tela. Al castell vivien dos guàrdies que vigilaven, Benidorm i Mustafà. De tant en tant, un li deia a l'altre. Un dia de bon matí, un dels guàrdies del castell va dir: Mira, Mustafà, per ahí ve algú, no són moros. A veure, deixa que mire jo. Ostres, és veritat! Duen un casc al cap, al pit la creu i la senyera quatribarrada. Els cristians, que venen els cristians, tots els castells, que venen els cristians. Així no va passar, a poc van anar a remancer l'exèrcit dels cristians, que volien complir aquestes temes. Davant de tots els cristians anava el seu capità, Jaume I. Al pit portava la senyera i tenia un cavall marró i anava dient: Corre, cavall, corre! Corre, cavall, corre! Patris, Filii, Spiritus. Amén. Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amén. Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amén.
Corajevi. Primer tenia ser solat. Jaume primer tenia ser solat. Jaume primer tenia ser solat. Marxant al mateix pas. Ori, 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 ori. Ori, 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 ori. Ori, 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 ori. Marxant al mateix pas. Sí, senyor! Sí, senyor! Aram sam sam. Kuni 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 aram sam sam. Aram san sam. Aram san. Ami, ami. Atenció, cavallers, mireu endavant, els tres moros anen cap allà. Corre, cavall! Corre, cavall, corre! Ei, capità Moro, que vull parlar amb ell. Benalí, el capità Cristià vol parlar amb tu. Anem a veure què vol. Què vols, Cristià? Vull que te'n passis del castell. I jo no me'n vull anar. Vull que te'n passis a la teua terra. Aquesta terra és meva. Jo estic buscant de seguir així en aquesta és ma casa. Com que és aquesta casa, Vinga, ves quina part que m'enfades. No, jo no me'n vaig. A la fossa per a mirar. Això ja es veurà qui se'n queda i qui se'n va. Aleshores, atacarem el castell. Jo ja t'he avisat. I comencen a lluitar moros i cristians. Poquets moros, el capità Moro va dir: Cristian, ens rendim tots. No més guerres. Fem la pau. Fem-la. Visca! Visca Jaume I! I el rei Moro es va rendir i va lliurar esclaus de València al rei cristià Jaume I. Vull aquests llibres. No, ho vull jo. Neu, l'agarraré jo primer. No, jo. Tinc una idea. Primer te l'endús tu i després jo. Vale, bona idea. No més guerres. Fem la pau. Este dut
el primer programa del Parque.com. Esperem que vos hagi agradat molt. I ens esperem així en les pròximes emissions del Parque.com. Adeu! Adeu!